seus ulls, la seva mirada, les seves passes ens guien en el camí. El camí de la creativitat, del coneixement, de la comunicació i de la comunitat. Amb les mirades dels nens i nenes, aprenem a crear. Creem mons màgics, històries increïbles. Dansem, cantem i gaudim de la música. La seva creativitat és infinita. Ells i elles ens ajuden a innovar, a tirar endavant projectes plens d'il·lusió, a investigar i a conèixer i a crear els seus apunts, la seva saviesa, amb la metodologia del currículum bimodal. Compartim amb ells i elles l'aprendre a aprendre, mirant des dels seus ulls, a través del treball cooperatiu, posant en relleu la importància de col·laborar i de l'eina més potent de l'aprenentatge entre iguals. Aprofundim en els aprenentatges científics a partir de la plataforma Science Beats. Compartim la màgia de l'experimentació. Els dotem de recursos i eines per anar més enllà en les seves indagacions, en les seves consultes. Creem vida, la cuidem i la investiguem en el nostre petit hort. Un petit hort ple de vida i de coneixements. Manipulem diferents materials per construir el llenguatge i els coneixements matemàtics. Amb l'Innovamat juguem i aprenem de manera autònoma tot allò que hem anat manipulant. A través de les tecnologies, els apoderem. Els fem partícips del seu creixement i del dels seus companys i companyes de camí. Amb la il·lusió de la descoberta, el pensament computacional i la robòtica, construeixen màquines i resolen problemes complexos amb Lego WeDo i les microbits. Programen per blocs amb Scratch i amb el codi Rocky, interactuen amb el Dash Robot i segueixen camins amb les Bbots. La
seva mirada és crítica, constructiva, indagadora, comunicadora. La seva ànsia de descobrir el món els ajuda a créixer, a buscar nous horitzons. Els porta a descobrir les possibilitats que els aporta el coneixement d'altres llengües, altres cultures. Aquest coneixement els fa grans, els ajuda a saber ser i saber estar, a actuar, a jugar amb el llenguatge, amb el cos, amb la interpretació. Tot allò que els emociona els fa lliures, els fa ser ells i elles mateixos, els fa pertànyer a un grup, a una escola, a una comunitat. Participen en la presa de decisions sobre temes interessants al dia a dia escolar a través de les reunions de delegades i delegats, perquè qui millor que ells i elles per donar la seva opinió. Convertim una idea en un gran projecte a nivell escolar i comunitari, com a eix central de tot el curs escolar. Són gent amb empenta, emprenedors i emprenedores, que posen en marxa les cooperatives amb el projecte QM, formant-se en disseny, publicitat, màrqueting, venda. Compartim moments divertits dins i fora del centre. Els agrada barrejar-se, ajudar-se entre nivells, conèixer a tots els companys i companyes de l'escola. Som una família on tothom hi té cabuda. Mares, pares, àvies, avis, exalumnes. Tot això els fa gaudir de l'ara, els fa mirar cap al futur, els fa veure la felicitat de poder formar part d'aquesta gran família, que som nosaltres, que som tota la comunitat educativa de l'escola Doctor Trueta. Voleu acompanyar-nos?